Hola, aquí teniu una competició de comarques i capitals. El funcionament és molt fàcil. Estigues atent durant el vídeo, si vols pots agafar punts i prepara't per guanyar el Kahoot o el Blooket. Si estàs sol et recomanem jugar amb Blooket i si sou uns quants podeu fer servir tant Blooket com Kahoot. Teniu els enllaços per jugar a la descripció. Sort i que guanyi el millor. Baix Segura, capital Oriola. Baix Vinalopó, capital Elx. Vinalopó Mitjà, capital Novelda. Alacantí, capital Alacant. Alt Vinalopó, capital Villena. Alcoià, capital Alcoi. Marina Baixa, capital La Pila Joiosa. El Comtat, capital Cocentaina. Marina Alta, capital Dénia. Vall d'Albaida, capital Ontinyent. La Costera, capital Xàtiva. La Safor, capital Gandia. Canal de Navarrés, capital Énguera. Vall de Cofrents, capital Aiora. Foia de Bunyol, capital Xiva. Plana d'Utiel, capital Requena. Els Serrans, capital Xelva. Racó d'Ademús, capital Ademús. Ribera Alta, capital Alzira. Ribera Baixa, capital Sueca. Horta Sud, capital Torrent. València, capital València. Horta Nord, capital Puçol. Camp de Túria, capital Llíria. Camp de Morvedre, capital Sagunt. Alt Palància, capital Sogorb. Alt Millàs, capital Cirat. Plana Baixa, capital Borriana. Alcalatén, capital l'Alcora. Alt Maestrat, capital Albocàsser. Plana Alta, capital Castelló de la Plana. Els Ports, capital Morella. Baix Maestrat, capital Vinaròs. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blooket. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!